Saps aquella sensació de tenir-ho tot controlat fins que te n'adones que has oblidat el detall més bàsic? Avui et vull fer una confessió. Ja porto un temps a Suècia, des del 2010, així que imagina. Sé com funcionen les coses. Possiblement no al 100%, però moltes coses sí. Sé que aquí la burocràcia és sagrada i tot i així l'he liat. M'he mudat, com saps, i entre l'estrès de la feina, les reunions, empaquetar caixes i muntar mobles, el meu cervell va decidir esborrar la tasca més important de la llista. I ara el carter m'està castigant. T'explico el que ha passat. Jo esperava correu a la nova adreça, però les cartes no arribaven. El carter arriba al meu portal, veu el meu nom al sobre, mira la seva llista oficial i tatxa la direcció amb ràbia. Com dient, no maco, els meus papers tu no vius aquí. I envia la carta a l'adreça antiga. I el pitjor de tot és que jo ja ho sabia. No és com a Espanya, on et mudes, poses el nom de la bústia amb cinta adhesiva i ja t'arribarà el DNI quan t'arribi. Aquí no. Aquí existeix el Folkbokføring, el registre de població d'Hisenda, que és Skatteverket. La norma és molt clara. Si no ho dius a Hisenda, no t'has mudat. Punt. Però clar, amb el caos de la mudança, vaig assumir que ja ho faré, i els dies han anat passant i ara em trobo fent aquest tràmit corrents, barallant-me amb la web de Skatteverket a les tantes de la nit. I allà és quan te n'adones de com són de precisos. Et pregunten el Fastighetspekkeking, que és la designació de la propietat, que sona com a títol nobiliari, doncs no. Et demanen el Lägenhetsnummer, que és un número de 4 xifres que podríem dir que és com una adreça, un número únic de l'edifici. No el veus, és a dir, aquest número no està a les portes, però ho tenen els carters i ho tenen els estaments oficials com a nivell intern. Una mica complicat tot això. Però bé, ho he hagut d'omplir tot ràpid, tot i que he posat alguna cosa malament, però bé, no passa res. Les presses aquí no em posaran cap multa. Però, com he dit, si no estàs al sistema, ets un fantasma. El que m'ha fet gràcia, per no plorar, és veure l'altra opció que tenen, l'Adressendring. És una empresa privada que, si pagues, et reenvia el correu de la casa vella a la nova. I en aquell moment de desesperació penses, pago i m'oblido. Però després recordes que no, que el tràmit d'Hisenda és gratis i és l'únic que compta de debò per a les autoritats. Pagar l'altre servei només és un pagat. Això ho vaig fer en aquest servei de pagament a la primera mudança. Com que ja m'havia mudat tantes vegades, doncs no volia perdre cap correu. Però aquest cop no, perquè encara conservem de moment el pis antic. Si alguna carta la rebem a l'adreça antiga, doncs encara de moment tinc accés. Així que tampoc no em preocupo. I com que avui en dia ja tot es fa a través d'internet, doncs bé, no passa res. Així que la lliçó d'avui no és tant sobre com funciona Suècia, que també, sinó sobre l'estrès que ens fa oblidar el que és obvi. Pots saber molt de suec i portar-hi 20 anys, però si et mudes i no t'asseus 5 minuts amb el banc ID a fer el canvi a Skatteverket, el carter et guanyarà la partida. Ara només em queda esperar que processin la meva sol·licitud, que crec que ja està, ja ho miraré d'aquí uns minuts, i el carter deixi de tatxar l'adreça, la nova adreça, i l'enviï l'adreça ja a l'adreça correcta. Si estàs pensant en mudar-te, fes-me cas. Primer, Skatteverket. Després, les caixes. Ens escoltem a la propera i aquí, fent el suec. Hei do!